El Port Vell és el punt d'unió entre la ciutat i el Port de Barcelona, l'espai on conflueixen el dia a dia dels ciutadans i l'activitat portuària. Una de les zones més dinàmiques, atractives i especials de la ciutat. Conscients d'aquesta singularitat i amb l'objectiu de consolidar-lo com a referent de port-ciutat, seguim apostant per un model comercial, però també de lleure, que miri al mar i obri cada vegada més els espais portuaris a les persones. La celebració de la Copa Amèrica ha accelerat part d'aquesta obertura. Ha permès ampliar cap al sud els espais dedicats a l'activitat ciutadana, l'obertura del moll de pescadors o la inauguració de la nova bocana. Tot això, però, és només el primer pas. I amb la voluntat de continuar avançant, neix el nou Pla Estratègic del Port Vell 2025-2030. Treballem per oferir més i millors espais a la ciutadania, per apropar la cultura marítima i portuària als barcelonins i barcelonines i posar a disposició de la ciutat i del país una oferta gastronòmica de referència i les millors instal·lacions per a esports aquàtics. Volem transformar el Port Vell en un referent cultural del país i en un pol d'atracció de la vida social de la ciutat. Alhora, continuem promocionant projectes mediambientals per ser un referent de transformació energètica, gestió de l'aigua i economia circular. Volem posicionar-nos a nivell internacional com a districte innovador a través d'un hub d'economia blava, incrementant el nombre de startups localitzades al Port Vell. No només volem atreure talent, sinó que el formarem. L'Institut de la Nàutica o el de la Logística ampliaran els seus programes de formació professional. Reforçarem el nostre node empresarial i clúster nàutic. Volem assolir més de 10.000 treballadors al nostre port ciutadà. Comptem amb un patrimoni únic i volem protegir-lo, treballant en la recuperació i promoció d'infraestructures i edificis. I per últim, reforçarem l'obertura i transparència amb la ciutadania, enfortint especialment els vincles amb la comunitat portuària i els barris del nostre entorn. Per aconseguir tot això, en els propers 5 anys farem realitat accions i projectes que convertiran el Port Vell en un referent local i global de port ciutadà obert, diversificat, innovador i sostenible.